en totes les seues formes. Caldero, això no són els mengen, la paella dels diumenges. Calderó, amic, calderó, paraula aguda amb accent tancat en la O. Dona, doncs entre això i la paella jo crec que la cosa està ben clara, eh? Escolta i veuràs. La iaia d'en Parihues va ser una famosa cantant dels temps anteriors al rei Calderó. Quan la seva neta era apenas un bebè, ella li cantava en secret, malgrat ser totalment il·legal. Des de llavors, en Parihues escoltava música en sol i sempre caminava buscant algú que poguera cantar o tocar per a ella. Així va ser com un dia va decidir emprendre un llarg viatge a la recerca d'eixes melodies soñades, perquè havia sentit que en terres llunyanes la música continuava formant part de la vida de les persones. En Parihues va treure el seu mapa i el va desplegar. I va posar rumb a un país anomenat Pitufolàndia. Allí va conèixer a Willy el Tuerto, qui va convocar a tots els membres de la cort perquè interpretaren per a ella una de les cançons més conegudes de la infància de la seva iaia, la abeja Maya. En un país multicolor
Ansiosa d'aventures, Ampariwes va decidir internar-se en la impenetrable selva nòrdica, més concretament a Suècia. Estava submergida en el soroll imponent de grans corrents d'aigua, el cant dels animals voladors, el rugit del jaguar, la xiulada de la set i el brunzir dels insectes. Ja serà pa menos, eh? I si li molesta el soroll, uns taponets, eh? 2,50 en el xino. I no callar-me, que eres pesat. Perdó, tornem a la història. Però de sobte va començar a escoltar de lluny un so que no era capaç de situar, però que a poc l'anava atrapant i atraient. El so era cada vegada més nítid i era tan bell que era impossible deixar d'escoltar-lo. I se l'anem a escoltar a Pipi Calzas Largas.
Com seria poder viatjar en un vehicle que puga moure's per terra, aire i aigua? Una espècie de cotxe màgic que la portara en un obrir i tancar d'ulls d'una punta del món a l'altra. Seria bonic, però anar caminant també tenia la seva gràcia. Podria treure els prismàtics en qualsevol moment, observar bells paisatges i a totes les persones que anen creuant-se pel camí, com este meravellós públic que avui tenim ací. Tampoc et penses que són tan meravellosos, perquè estos d'ací davant són més trastos... Mira, mira! De repente veo un cavall volador. Ah, no, espera, és una estrella misteriosa, amb un color especial. Ah, mira, com Sevilla. No tens tu mal, Sevilla. Escolta i mira quina preciositat de música va a sonar. Aquella estrella de allà. Tercer A.
en el vaixell del seu pare, que era pirata. Sí, i de segur que era amic de Jack Sparrow. És que el Cascrit d'esta llegenda està molt flipat, no? Ell volia portar-la a navegar per terres llunyanes, cosa que a ella li va emocionar moltíssim. Pensat i fet, va posar rumb cap a Orient, sempre cap a Orient. Això és precís. Tu saps la calor que fa per allà? Això serà ara, però abans era un autèntic paradís. Era un món ideal. Un bon ideal que ens cantaran els alumnes de tercer B. Què fa d'ella passar?
control. I got that sunshine in my pocket, got that good soul in my feet. I feel that hot blood in my body, it drops. Ooh, I can't take my eyes off it, moving so phenomenally. You're more like the way we rock it, so don't stop without that. Under the lights, when everything goes, nowhere to hide when I'm getting you close. When we move, well, you already know. So just imagine. I can see what you dance, dance, dance. Good creeping up on you, so just dance, dance, dance. All the things I shouldn't do, but you dance, dance, dance. There ain't nobody leaving, so keep dancing. So just dance, dance, dance. So just dance, dance, dance. Ooh, it's something magical. It's in the air, it's in my blood, it's rushing on. Don't need no reason, don't need control. I fly so high, no ceiling when I'm in my zone. 'Cause I got that sunshine in my pocket, got that good soul in my feet. I feel that hot blood in my body when it drops. Ooh, I can't take my eyes off it, moving so phenomenally. You're more like the way we rock it, so don't stop without that. Under the lights, when everything goes, nowhere to hide when I'm getting you close. When we move, well, you already know. So just imagine. I can see what you dance, dance, dance. Everything creeping up on you, so just dance, dance, dance. All the things I shouldn't do, but you dance, dance, dance. There ain't nobody leaving, so just keep dancing. So just dance, dance, dance. So just dance, dance, dance. So just dance, dance, dance. How we live, yeah. So keep dancing. I can't stop it. I can't stop it. I can see what you dance, dance, dance. Creeping up on you, so just dance, dance, dance. All the things I shouldn't do, but you dance, dance, dance. There ain't nobody leaving, so just keep dancing. It's how we live. Feeling in my body. Damn. Got this feeling in my body. Can't stop the feeling. Got this feeling in my Aquesta melodia del Llunyà Orient l'havia deixada una mica nostàlgica. Recordava molt a la seva iaia, que li havia inculcat l'amor per la música. També recordava els altres habitants de Silenci, els qui troba a faltar després de tants mesos fora de casa. Es moria de ganes de compartir amb ells totes les cançons que havia recollit pel camí. Tal vegada, algun dia, en algun lloc prop del paradís, podria retrobar-se amb ells, al ritme d'aquestes màgiques notes. I no seria millor retrobar-se un poc més a prop? No sé, per allà davant de l'ermita, del poliesportiu... Tu sempre tan mal graciós. Dona, no m'ho dit jo per donar alguna idea? Mira, has de saber que el paradís és un lloc meravellós, en el que pots, amb la teva imaginació, disfrutar dels paisatges i melodies precioses com les que ara et vaig a mostrar.
y que es van a cantar de la película Coco, Juan A, Llorona y Recuérdame. que iba a pasarte muy pronto. No se habla de Bruno, no se habla de Bruno. Puse mi boda fuera, todo estaba listo con un clima precioso esa vez. Con voz misteriosa habló. Toda la historia lo hago yo. Lo siento, mi vida es lo tuyo. Que pronto lloverá. Que sin mamá. Sabrás que lo
tenia molt de món corregut, per a que la portaren a un lloc meravellós, a la vegada que aterrador, el Gran Canó, als Estats Units. Volia conèixer una indígena molt especial, que es va enfrontar als colons anglesos, que volien conquerir totes les seues terres. Indígenes? I dius que les terres eren seues? No serien ocupes? Ai, mare, que equivocat estàs. Això ens han fet creure sempre, però la realitat és que ells, com ningú, van cuidar i treballar aquelles àrides terres, terres que van ser al llarg de molts anys la seva llar, i on anys després els van fer fora. Pobres, això jo no ho sabia, Doncs si llegies un poc més i agafares els meravellosos llibres que tens al nostre espai lector, ho sabries. Ara escolta esta meravellosa melodia i disfruta. Colors in the Wind de Pocahontas. Els alumnes de quart B. Un aplaudiment. Desde de mi estrella y una
Living my life in the jungle, everything's wild and free. Never alone, 'cause this is our home. Everything happens for real, it's real, all by itself. You never see it coming, you can't find it anywhere else. Poeta, kinga, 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 kinga. Birds of leaders, mama hot winga. Feel everybody, let somebody, so you feel in your heart. Beauty and love will not put you wrong. It can be for real, real. It's something else. Just think it happening. You won't find it anywhere Després del llarg recorregut, amb Aigües tenia la il·lusió de fer un últim viatge, ni més ni menys que al centre de la selva africana, al Serengeti. La Sagrantana, què? El Serengeti, un parc nacional de Tanzània i que literalment significa lloc on la vida encara brilla. Va, deixa't de somnis, de selves i de sangrantanes i mone a prendre el solet a la platja. Això sí que brilla i no el parc eixe d'animalets estranys. Fill meu, que negatiu eres, tot et pareix malament. Disfruta de la vida i de les meravelles de la natura, dels elefants, de les girafes, dels nus, dels hipopòtams i dels lleons, especialment els lleons, que són els reis de la selva. I com vos imaginareu, anem a fer unes cançonetes de la pel·lícula del Rei León. Voy a ser el rey león, no vayas contra mí.
lluitar per a que la música torni a omplir d'alegria el país de silenci i faci oblidar la tristesa i la foscor que ara entenen. Sí, ja va sent hora que torni a casa, perquè quan la replegue l'ODB del sac, tu saps les hores que són i esta xiqueta encara per ahí pegant bacs. Tornaven Parihues amb la maleta plena d'aquelles melodies que abans només eren somnis, però que ara eren més reals que mai. Melodies que van omplir de felicitat el seu cor i que volia compartir amb tots els seus veïns de silenci, perquè d'això va la vida, no? De compartir, de ser solidaris, de ser bons companys i disfrutar de les coses boniques que ens dona la vida, com la música. I que sapigueu que esta història que acabeu d'escoltar serà portada a la pantalla i a la ràdio de Produccions Vallivana, donat que Amparihues li ha regalat els drets de la seva història a la Picassent Golden Mail. I gràcies a això, avui, en primícia, l'hem pogut gaudir a la Casa de Cultura de Picassent. Hem pogut gaudir d'un autèntic concert de pel·lícula. Molt bé, Coche, fenomenal, un aplaudiment per a tots vosaltres. I ara els mestres tenim una sorpresa. Tots que t'eixen les butaques.
Thank